La Neus té 24 anys i va haver d'emigrar. És llicenciada, però només trobava pràctica sense remunerar o feines de 150 euros mensuals. Després de 8 mesos de recerca de feina, va marxar cap a Amsterdam, on porta gairebé 3 anys. Les condicions laborals no li permetien sobreviure i construir un projecte de vida. En Marc té la sort de treballar en la mateixa empresa des de fa 2 anys, però és un ETT que el contracta per dies i, alguna vegada, per tota una setmana. Això sí, avisant-lo d'un dia per l'altre en el millor dels casos. Així és impossible planificar res, però podria ser pitjor. I si no el tornen a trucar? L'Anna està a l'atur. En la majoria d'entrevistes li pregunten per la seva situació sentimental i si pretén formar una família. Sap que és il·legal i discriminatori, però què pot fer-hi? Si es nega a respondre, ja es pot oblidar de la feina. L'Àlex forma part d'una plantilla de 30 treballadors. Els 30 companys tindrien dret a un representant sindical, si no fos perquè oficialment estan contractats per 3 empreses diferents. El dret a sindicar-se ha quedat en paper mullat perquè han dividit el negoci i en les 3 empreses han posat de representant dels treballadors la germana del director. La Maria està jubilada, però és qui ingressa més a casa. La seva filla està a l'atur i el gendre, que treballa en una empresa que creix, cobra cada vegada menys amb l'excusa de la crisi. La desocupació juvenil, la informalitat i la manca de drets laborals no són inevitables. Són resultat d'una prèvia opció social, d'un sistema econòmic que posa els beneficis per damunt de la persona. Reclamem, no qualsevol treball, sinó un treball decent. Manifestem el nostre compromís de promoure oportunitats perquè tothom pugui aconseguir un treball decent en condicions de llibertat, equitat, seguretat i dignitat humana. Perquè no val qualsevol treball, cal treball decent per a tothom.